Mallorca. La seva intenció és continuar l'any que ve a la banqueta de Somoix, però Vicente Moreno no pot assegurar al 100% quin serà el seu futur la pròxima temporada. Bon dia, Moreno dirigirà aquest diumenge el darrer partit de la temporada a Somoix. El que passi aquest estiu és una incògnita. El Mallorca continua preparant els dos partits contra el Rayo Majadahonda, que decidiran qui és el campió de tota la segona B. El primer, com dèiem, diumenge a Somoix. Amb l'objectiu de l'ascens ja aconseguit, el Vermells ha viscut una setmana més relaxada pel que fa als entrenaments. Fins ahir no varen trepitjar la gespa. I avui els jugadors han tingut temps per riure i practicar els llançaments de falta i també de penal. Minut més tard, Vicente Moreno ha parlat sobre aquests dos partits extra. El partit hauria de jugar-lo, però ja dic que evidentment no crec que ningú dels dos equips arribem ni les forces ni... i no sé si les ganes suficients, no? Per això, Vicente Moreno donarà més protagonisme aquest diumenge als jugadors menys habituals. L'equip tornarà a competir després d'una setmana de celebracions. Entre que dus més cansament i tens més feina els últims dies de la setmana, la setmana s'està fent llarga. Falten dos partits per disputar, però molts ja pensen en la pròxima temporada. El tècnic té la intenció de continuar a la banqueta, però no ho pot confirmar al 100%. Tinc contracte i a més estic a gust aquí. Evidentment, en el futbol no se tracta d'obrir ninguna porta, ni molt menys, però que el futbol és tan imprevisible que un no s'atreveix a assegurar de forma categòrica que va passar això o va passar l'altre, no? Tu assegures la teua en la teua empresa? Pues així estem tots, I sobre possibles incorporacions, com la de Dani Rodríguez de l'Albacete. No vaig a parlar de jugadors, no? Entre altres coses perquè pràcticament la totalitat de jugadors que tenim actualment tenen contracte en vigor. De moment vol proclamar-se campió absolut de la segona B. Espero que surtin amb moltes ganes perquè és una forma de mostrar-se, al final no deixa de ser una final, no?